Serà un dels agroturismes més grans de Menorca. Fontanil comprendrà dues finques agrícoles del terme municipal de l'Aió, Torrevella amb 17 places turístiques i aquesta, Santa Ponça, amb 22. Els operaris hi fan feina contrarrellotge perquè els seus propietaris, francesos, tenen prevista la seva inauguració la primera setmana de juliol. Les varen comprar fa 3 anys, però els tràmits de llicència han estat molt lents. Santa Ponça i Torrevella són real agroturismos. Tenem aquí més o menys 30 persones que treballen en els campos. Tenem 12 hectàrees de vinyes, 10 de plantes aromàtiques i el mateix que olivos. El turisme rural és la segona oferta hotelera més creixent a Menorca, per darrere del turisme d'interior, que no obstant això el supera en places turístiques. El 2018 hi havia oberts 32 establiments d'aquest segment, concretament 26 agroturismes, 3 més que el 2015, i 6 hotels rurals. A més, el 2019, encara sense xifres tancades, hi ha molts municipis que tramiten nous projectes com aquest, que és en exposició pública. Aquesta antiga finca agrícola de Ciutadella, anomenada Torralba, té 1 milió de metres quadrats. Està previst que les cases del lloc acullin 10 habitacions amb bany incorporat, el Bouer 5 i la caseta de caçadors 2 més. En total tindrà 38 places turístiques i 3 piscines. Els metres del terreny, més que els d'un hotel rural, i una activitat agrària preferent són els factors determinants per obtenir una llicència d'agroturisme. A més, les cases del lloc han d'haver estat construïdes abans de l'any 1960.